dia, us donem la benvinguda al primer Fatipodcast del curs 2021-2022. Avui ens hem reunit amb l'alumnat de primer d'ESO per conèixer les sensacions que tenen d'aquesta nova etapa. En concret, hauran de completar l'oració següent amb una sola paraula. Vinga, arranquem! Espere que el curs siga productiu. Alegre. Feliç. Especial. Interessant. Divertit. Divertit. Xulo. Divertit. Ràpid. Especial. Interessant. Divertit. Divertit. Fàcil. Guai. Divertit. Feliç. Interessant. Inspiratiu. Interessant. Fantàstic. Bònico. Divertit. Divertit. Alegre. Extravagant. Especial. Asombrós. Increïble. Vinga, i fins ací el primer Fatipodcast.